Ara, també he de dir que som un poc escèptics en això. Jo no, no, som una persona que no som capaç de creure-me que fa 24 hores era impossible i ara tot és possible. És a dir, a mi m'assusta això. Dit això, no vull... Si som capaços d'afirmar això, és a dir, això és un èxit brutal, però brutal, eh? Aquesta intervenció podria resumir el sentiment general dels participants a l'assemblea d'ahir a Son Sardina. Al final varen decidir que donaven suport a la darrera proposta del Consell de Mallorca. La institució ha ofert una intervenció al tram més conflictiu de la via connectora, on ara no preveu tomar cap habitatge. Des del GOP s'oposen a aquest projecte i creuen que el Consell pretén acallar les veus dels veïnats amb la nova proposta. Per tant, ja no són al punt de mira la desena de cases que s'havien d'esbocar per ampliar el Camí dels Reis, segons l'anterior projecte de via connectora, i el Consell ha modificat el traçat. Els veïnats abans afectats estan més que contents. La incògnita ara és quina serà la proposta de qui guanyi les eleccions. Madalena no és l'única que avui ha dormit tranquil·la després de saber que el nou projecte de via connectora no preveu esbocar casa seva. Hauríem de fer una festa i tot. I donar-se gràcies a tots els que han capacitat de no me lleven mos tot el que hi ha. La darrera proposta del Consell preveu ampliar aquesta rotonda després de fer un canvi de projecte molt significatiu. Tant en el projecte inicial com en el segon projecte se contemplava que per aquestes torres d'alta tensió passava un pont de 4 carrils i després de 2 carrils que arribava fins aquí i se tomaven totes aquestes cases. Ara el pont ha desaparegut i no se toma cap casa. Seria millor no fer més carreteres, perquè jo mateix ara aquí he vingut amb altres a parlar amb altres en bicicleta. Vull dir que jo no som partidari dels cotxes, però quan has de defensar un col·lectiu i has de mirar de millorar les coses, també ho han de fer. Tot i que l'Associació de Veïnats de Son Sardina cercarà arribar a un acord amb el Partit Popular, el futur després de les eleccions és incert. Els plantejaments sobre la via connectora pues, són molt clars. No? El Partit Popular va votar fa molt poc a l'Ajuntament de Palma la defensa de l'antic segon cinturó, que quan tots sabem passa per darrere Son Sardina i la Garriga. Les posicions són clares, jo no puc decidir entorn a el que farà un proper govern. I no tothom està totalment satisfet amb la modificació, la consideren un mal menor. Nos perjudica un poco porque ya si se viene más para acá, o sea, nos quitan un par de metros, pero todavía nos queda anchura. Lo mejor sería que no nos quitaran nada. Això sí, els veïnats asseguren que continuaran lluitant perquè el projecte tingui el menor impacte a tot el traçat.